empresa familiar. De fet, portem 5 generacions de pagesos conreant les terres del Parc Agrari del Baix Llobregat amb l'objectiu de mantenir el sabor i la qualitat de sempre. Actualment tenim unes 14 hectàrees que estan dividides més o menys en 4 camps i això alhora ens permet tenir una gran varietat de producte que podem subministrar als nostres clients. Si per algun cas, algun factor extern, com pot ser el clima o que ens baixi la producció, a vegades també se'ns pot espigar alguna planta, comptem amb acords que fem amb pagesos veïns que comparteixen els mateixos criteris de qualitat, la mateixa filosofia, i llavors també podem fer subministrament d'aquests productes. Nosaltres el que fem sobretot és fruita i verdura. Considerem que l'alimentació sostenible és molt important, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu, perquè al final són uns valors, una educació pròpia, que impacten a nivell social, a nivell mundial pràcticament. Redueixes la petjada mediambiental, cuides el teu organisme de dins cap a fora, pots prevenir malalties de salut de tot tipus. Ara per ara estem certificant els nostres camps com a ecològics. De fet, ja tenim una part que està certificada i l'altra part es troba en reconversió. És un període que està establert per la normativa d'agricultura ecològica. Des de que la finca productora sol·licita que vol fer que els seus productes siguin ecològics, fins que la terra ja considerem que ja no té residus, ni químics, ni cap producte sintètic, però hem de dir que nosaltres des de fa més de 100 anys no utilitzem químics en els nostres camps. Estem molt contents de poder comptar amb la confiança de Fundesplai, i per nosaltres és molt important que els infants, usuaris i usuàries de Fundesplai estiguin consumint aliments de qualitat, aliments de temporada, que ens recorden el sabor de sempre, ecològics, de proximitat i sobretot aliments que respectin la temporalitat del camp. També per nosaltres és molt important perquè això ens fa reactivar l'explotació agrícola del parc agrari.